I ja per acabar, com a alcalde històric de la Terra Alta, li vull demanar unes paraules cap a Miquel Aubà, que ens va deixar molt jove, l'exalcalde de Gandesa, senador d'Esquerra. Aviam, avui me sap molt greu, no puc anar a l'enterro, me sap molt greu, perquè ahir vaig anar al tanatori, vaig parlar amb la seva viuda, la seva dona, també amb els seus fills i amb la gent que estava allí. Aviam, Miquel per a mi era un amic. Jo, Miquel, vam coincidir a l'escola, de fet estava detrás meu, a l'escola el tenia detrás, i ens havíem creat junts a l'escola i vam estar 3 anys que vam anar a la mateixa aula junts i sempre ell detrás i jo aquí a davant, sempre estàvem al mateix lloc. I vam tornar a coincidir, ell com a alcalde de Gandesa i jo com a alcalde de Batea. Inclús vam anar en alguna vegada en coalició conjunta i era un amic, era una persona de molt bon tractar, era una persona que difícilment t'hi podies enfadar en ell i una persona que han fet gran part de la vida junts. Encara, jo l'única cosa que puc dir en tot el cor és que ho sento absolutament molt, ho sento molt per la família, ho sento molt per ell, perquè és molt jove, és molt jove. I encara també ho sento molt per Gandesa i per la Terra Alta. Una persona que ara era senador, era una persona que perfectament era molt vàlida i que tenia moltes coses per fer i que a la Terra Alta eren molt necessaris que es fessin. I ara, la gent que quedam, haurem de cobrir un espai que, sentint-ho molt, ens hem quedat buits i orfanosos. Per tant, tot el meu record a Miquel com un amic, una persona que ha viscut una gran part de la seva vida i no puc dir molta cosa més.